Aquesta des del principi, que vam començar amb els ermites, ja sabia que hi era. Sí. Però amb el rotllo d'arribar-hi, que no hi havia manera, després... Avui hem arribat perfecte, avui, cap problema avui. Sí, però havíem de donar aquesta volta. I per anar a donar aquesta volta és el que no trobava res de dret. Ah, I el més dret que hi havia era això de passar per aquí, però aquí has de travessar el riu. Clar, si no hi ha cap pont, com travesses? I per això no venia bé. Aquí passa el Gurri, no? Sí. No, i ara per sortir ja ho mirarem. Bueno, parlant de tot, Sant Fruitós del Grau, a prop de Vic. Diumenge 13 de juliol del 2014. Aquí l'Àngel, company. Bones. L'heu vist? Ara està a punt d'iniciar el despegue. I jo. És Sant Fruitós del Grau. O Sant Fruitós de Quadres, que també hi ha gent que li diu Sant Fruitós de Quadres. Molt maca, el seu campanar, amb un estat dubtós, però bueno, s'aguanta sencera, amb un cartell que es veu que hi ha algú que s'ocupa, amb el seu campanar sense campana, i per aquí ja podem... Per aquí podem passar, no? Sí, ja ho veig. Ja sí, no em fotig. Està tot... Amb aquest temps de pluja i sol, està tot d'herbes. Ja ho aquí. I anem a la part de darrere. Ui. Què? Ui. Què, hi ha una fosta? No, però hi ha ortigues. No, això no són pares. Això d'aquí sí. Això sí. Tachin, tachin. Estàs gravant? Tachin, sí. Estàs ficant la pintura? No respiris. Sí, ja vaig fer l'altre dia i no vegis com vaig acabar. I la plana, la nostra formosa i meravellosa plana. I aquí tenim la part de darrere. Com està això? Podem passar o no? Sí. No ho pogués, sí que podem passar. Com sortirem? Va. I l'àpside. Molt bé. Ja li tenia ganes, eh? I aquí també, el grup fent camí, que ha tingut la paciència i les ganes de fer aquesta tauleta tan maca i amb aquests bancs. Déu-n'hi-do, ja el curro que ja m'he muntat perquè... És d'agrair gent que es preocupi de fer aquestes coses. Aquí hi ha una finestra. Es veu quelcom? Sí, hi ha algú. Mira. Bueno, listo. ¿Listo?